les seves famílies. Aquest dijous, l'equip de govern a l'Ajuntament d'Olot va aprovar la cessió gratuïta i futura donació de l'edifici de la Providència a la Fundació La Fageda per fer-hi una escola de noves oportunitats. Cap partit a l'oposició hi va donar suport. Esquerra Republicana de Catalunya valora positivament les prioritats dels joves que passarien a formar part d'aquest projecte, però hi troba a faltar un grup de seguiment mix on s'inclués els grups de l'oposició. Bé, aquest projecte l'assumirà una fundació. Dins del projecte hi tindran cabuda, segons hem llegit, segons hem pogut anar parlant amb la regidora, amb els tècnics, amb els responsables de la fundació. Aquí dins, deia, hi tindran cabuda la gran majoria d'agents educatius i de recursos, que gairebé tots eren públics, que fins ara s'estaven treballant, que fins ara estaven remant en aquest sentit per aquest col·lectiu de joves. Creiem que és molt important que l'Ajuntament pugui fer-ne un seguiment detallat i intensiu d'aquest projecte, tant des del punt de vista tècnic com des del punt de vista polític. Des del PSC van insistir en el fet de quedar-se una part de l'edifici pel propi Ajuntament i, per tant, per la ciutat, i no veuen clar deixar en mans privades la que es preveu que sigui un nou agent educatiu a la ciutat. Des del nostre punt de vista, l'Ajuntament ha de ser un agent actiu en tots els àmbits educatius de la ciutat. No podem deixar l'educació en mans privades sense nosaltres ser-hi allà per comprovar doncs, que les coses se fan bé. No? Si poguéssim incorporar segurament en un posterior conveni que s'haurà de realitzar doncs, aquesta particularitat, no? De que poguéssim arribar a l'acord amb la Fundació de que un espai de la Providència fos de cessió d'ús a l'Ajuntament, al municipi, per exemple, no? Està clar, no? Que no ens desentendrem del PTT, per exemple, no? Que és un recurs compartit entre l'Ajuntament i la Generalitat i que, per tant, potser en algun moment ens convindria que per espai físic doncs, pogués ubicar-se allà. Des de la CUP valoren positivament la creació d'una taula mixta entre diferents agents i les àrees d'educació, serveis socials i ocupació per tal de fer un seguiment i control del projecte, però no comparteixen el fet que un cop passat els 35 anys l'edifici sigui propietat de La Fageda. No compartim que a partir de l'any 35 l'edifici passi a ser propietat de la Fundació La Fageda. Això significaria que a partir d'aquell moment es pugui fer el que es vulgui amb l'edifici, des de destinar-lo a usos diferents del que estem parlant o fins i tot vendre'l al millor costó. Des de la CUP proposem una alternativa, que és la cessió d'ús. Això significaria que durant els primers anys el projecte es desenvolupi tal com s'ha previst, però que un cop passat els 35 anys no es doni l'edifici, sinó que en tot cas sigui l'equip de govern que hi hagi en aquell moment el que decideixi què fer. Nosaltres no neguem la seva vàlua, no neguem la seva experiència ni tot el que han fet tots els últims anys. Nosaltres el que diem és que no podem saber què passarà en 35 anys i que com a tal no ens podem arriscar a perdre aquest patrimoni amb una fundació que perdrà a l'Ajuntament qualsevol capacitat d'incidència. La regidora d'Educació, Mariona Camps, es va mostrar decepcionada per no haver rebut el suport dels regidors de la resta dels grups del consistori. Deixeu-me expressar la llàstima que sento que s'hagin perdut l'oportunitat de donar suport en aquest projecte tan important, tan humanitari i de donar suport amb aquests... Estem parlant de persones, vull dir que no m'agradaria que això es convertís en un joc polític. Aquest dijous al ple, tots els grups de l'Ajuntament van veure amb bons ulls la moció presentada per No és un vial, és un carrer, la campanya Olot Camina, que té com a objectiu que la ciutat iniciï una campanya que promogui el fet de caminar i desplaçar-se pels llocs a peu, tot sensibilitzant a la ciutadania en general, però també a escoles concretament. Una proposta, a més, que no requereix una gran inversió. Que no comporta ocupació extra de la calçada ni obliga a canvis de planificació de la mobilitat o d'elements de la pública. Més enllà de procurar voreres en bones condicions i de fer les voltes. Ja és hora que Olot, com a col·lectiu, desperti cap a modes de vida més sans i que ho faci de manera ostensible des del seu ajuntament amb una promoció que procuri la màxima difusió i que ens situï al focus de la lluita per a la salut i la sostenibilitat de l'espai urbà. En aquest sentit, Duaita Prats va emplaçar els regidors a fer una reunió immediata i no esperar portar a terme accions directes de totes les idees que van sortir durant la intervenció.